Feia molt de temps que els animals volien saber quin gust tenia la lluna. Era dolça o salada? Només en volien tastar un trosset petit. A les nits miraven ansiosos cap al cel. Es posaven de puntetes i estiraven el coll, les cames i els braços, tot intentant agafar-la. Però tot era en va, i ni tan sols l'animal més gran la podia tocar. Un bon dia, la petita tortuga va decidir pujar a la muntanya més alta per tal de poder arribar a la lluna. Des d'allà dalt, la lluna estava més a prop, però, tot i això, la tortuga no la va poder tocar. Aleshores, la tortuga va cridar a l'elefant. «Si t'enfiles a la meva esquena, potser l'arribarem a tocar». La lluna va pensar que es tractava d'un joc, i a mesura que l'elefant se li acostava, ella se n'allunyava a poc. Com que l'elefant no la va poder tocar, va cridar a la girafa. «Si t'enfiles a la meva esquena, potser l'arribarem a tocar». Però en veure la girafa, la lluna es va enlairar encara una mica més i la girafa no parava d'estirar el coll, però no va servir de res. I la girafa va cridar la zebra. «Si t'enfiles a la meva esquena, potser ens hi acostarem més». La lluna li va agafar gust al joc i tornà a enlairar-se una micona més. La zebra s'hi va esforçar molt i molt, però tampoc no va poder tocar la lluna. I la zebra va cridar al lleó. «Si t'enfiles a la meva esquena, potser hi arribarem». Però quan la lluna va veure el lleó, encara es va enlairar una mica més. Tampoc aquest cop no van aconseguir tocar la lluna i el lleó va cridar a la guineu. «Enfila't a la meva esquena i segur que ho aconseguirem», va dir el lleó. Tot just veure la guineu, la lluna va tornar a enlairar-se una mica més. No li faltava pas gaire per arribar-hi, però quan gairebé la tenien a tocar, la lluna es va escapar i la guineu va cridar al mico. «Ara sí que ho aconseguirem! Apa, enfila't a la meva esquena!» La lluna, quan va veure el mico, encara va recular una mica més. El mico ja la podia olorar, però de tocar, res de res. I el mico va cridar al ratolí. «Enfila't a la meva esquena i tocarem la lluna!» La lluna es va mirar al ratolí i va pensar: «De ben segur que un animal tan petitó no em podrà agafar mai». I com que començava a estar una mica farta d'aquell joc, la lluna es va quedar on era. Aleshores, el ratolí s'enfilà damunt de la tortuga, de l'elefant, de la girafa, de la zebra, del lleó, de la guineu, del mico i... D'una mossegada va arrencar un bocinet de la lluna. El va saborir satisfet i després en donar un trosset al mico, a la guineu, al lleó, a la zebra, a la girafa, a l'elefant i a la tortuga. I van trobar que la lluna tenia el gust d'allò que més agradava a cadascú. Aquella nit els animals van dormir molt i molt juntets. El peix, que ho havia vist tot i no en tenia res, va dir: «I ara, tant d'esforç per arribar a aquella lluna que hi ha al cel, que no hem vist que aquí a l'aigua n'hi ha una de més a prop». I vet aquí un gos, i vet aquí un gat, que aquest conte ja s'ha acabat. I vosaltres? Què penseu? De què fa gust la lluna?